ha hagut proves de Déu per als xiquets que opten a entrar a l'Escolania de la Mare de Déu dels Desemparats després d'un any de pandèmia. Un equip de Pumèdia comprova de primera mà la il·lusió dels menuts per a entrar al cor. Estan nerviosos, han vingut amb els pares i amb els germans a veure si els seleccionen per entrar a l'Escolania. Jo cante bé, jo cante òpera. M'agradaria que el meu xic estiguera perquè sap cantar molt bé i coses com la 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 la. A veure si m'agarren y quedarme sin la Escolania. Un año más, después de más de 60 años, tengamos ese nutrido grupito de niños que formen parte de la Escolanía de la Virgen. I arriba l'hora de la veritat. Escolten aquesta música, aquestes veus, així dins estan fent un càsting molt especial, perquè hi ha 6 xiquets i volen formar part de l'Escolania de la Mare de Déu. L'any de la pandèmia ha sigut dur, el confinament terrible. Avui els 49 xiquets entre 7 i 9 anys es retroben i este és el resultat. Hi haurà més proves d'ací a no res. Quiero invitar, ¿no?, a la sociedad valenciana, quiero invitar a aquellos padres que tengan niños entre 7 y 9 años que pueden acercarse a conocer esta institución de primera mano en las próximas jornadas de puertas abiertas en el mes de abril. Sort als aspirants i que no pare la música.